Imagina que estàs volant el teu dron damunt la mà i de cop perds la connexió. Què passarà? Segurament tu entraràs en pànic. I el teu dron què farà? Tornarà automàticament al lloc on estàs tu? Quedarà volant de manera estàtica fins que tu arribis o fins que acabi la bateria? O caurà desplomat automàticament a dins l'aigua? Si no ho saps, realment tens un problema i necessites veure aquest vídeo sí o sí. Quan el teu dron es desconnecta del radiocontrol poden donar-se 3 respostes automàtiques i aquesta resposta dependrà sempre de com l'hagis configurat abans. Per tant, com te pots imaginar, aquesta és una de les configuracions més importants que has de tenir en compte a l'hora de volar el teu dron, ja que, com te pots imaginar, marca la diferència entre recuperar el teu dron o perdre'l per sempre. Per això en aquest vídeo t'explicaré com configurar correctament el teu dron per saber exactament què farà el teu dron si es desconnecta del radiocontrol i també t'explicaré com triar cada una d'aquestes 3 respostes automàtiques segons el tipus de vol que estàs fent. El primer que farem serà veure el radiocontrol on configurar aquesta resposta automàtica en cas de desconnexió i després veurem cada una d'aquestes respostes en detall perquè puguis triar quina és l'opció que més t'interessa segons la situació de vol en què et trobis. Per veure aquesta configuració, una vegada que has connectat el dron al teu radiocontrol, des de la pantalla entrarem al menú de configuració. I ara t'explicaré en profunditat cada una d'aquestes 3 opcions que implica, ja que, com et deia abans, és important conèixer-les bé per evitar perdre o danyar el teu dron. La primera d'aquestes 3 opcions és l'RPO, que correspon a les sigles de retorn al punt d'origen, i que en alguns drons ho podràs veure també com a RTH, que correspon a les sigles en anglès de Return to Home. En aquest cas, el que farà el dron si es desconnecta serà pujar fins a l'alçada en vertical, a l'alçada de seguretat que li hem marcat prèviament, tornarà fins al punt d'origen i una vegada estigui exactament sobre el punt d'origen, de manera automàtica baixarà fins que faci l'aterratge. Aquesta és l'opció més segura en la gran majoria de casos, ja que et permetrà esquivar els obstacles que puguis tenir al teu voltant i recuperar el dron de manera segura, sense que tu hagis de tocar el radiocontrol i encara que no estiguis veient res en pantalla. Per tal que l'RPO funcioni perfectament, hi ha 2 coses que has de tenir en compte abans d'iniciar cada vol. Per una banda, definir bé l'alçada de retorn al punt d'origen, ja que si aquesta alçada és massa baixa, quan el dron està tornant podria topar-se amb obstacles, com puguin ser arbres o puguin ser edificis, i per tant això és especialment important si el teu dron no té detector d'obstacles. I per altra banda, si l'alçada que has configurat és massa alta, el dron podria gastar bateria innecessàriament i acabar tenint problemes per arribar al punt d'origen, com pot ser, per exemple, en un dia on estigui fent molt de vent. Per això és important que abans de cada vol facis una revisió del teu entorn i determinis quin és l'obstacle més alt que es podria trobar al teu dron a l'hora d'iniciar un retorn al punt d'origen. D'aquesta manera, configura l'alçada de retorn una miqueta més alta que aquest obstacle per assegurar-te que el dron podrà tornar de manera segura, inclús sense necessitat de fer servir els detectors d'obstacles. I, en segon lloc, assegurar-te que s'ha guardat correctament el punt d'origen en el moment en què el dron s'enlaira. D'aquesta manera, quan el dron necessiti fer un retorn de manera automàtica, podràs estar tranquil que està tornant al lloc que t'interessa. Si durant el vol tu vas canviant de posició i per tant ja no estàs en el mateix lloc al punt d'origen, és important que ho tinguis en compte per decidir si canviar o no aquest punt d'origen. Això pot passar, per exemple, si estàs fent una excursió o, per exemple, si estàs volant des d'un vehicle o des d'un vaixell en moviment. Perquè si vas canviant de lloc i en algun moment el dron té una desconnexió, automàticament iniciarà un retorn al punt d'origen i en aquell punt d'origen tu ja no hi seràs i vés a saber què pot acabar passant. Potser no és una superfície adequada per fer un aterratge perquè no ho havies previst. Per tant, en aquests casos necessites actualitzar el punt d'origen, com ara veurem. També pots fer que el punt d'origen sigui el radiocontrol, ja que això farà que aquest punt es vagi actualitzant a mesura que tu et vas movent i el dron sempre tornarà al lloc on estàs tu. Una altra cosa que has de saber és que en cas que el dron es quedi sense bateria, iniciarà automàticament un retorn al punt d'origen i el procés que farà serà exactament el mateix que quan tens una desconnexió. És a dir, pujarà en vertical fins a l'alçada que li has marcat, tornarà al punt d'origen i aterrarà de manera automàtica.
I una altra cosa interessant és que al radiocontrol trobaràs un botó específic per iniciar el retorn al punt d'origen i pots iniciar-lo tant si tens una desconnexió com si no. D'aquesta manera el dron tornarà automàticament al punt que li has marcat. Si durant el procés de retorn necessites cancel·lar el procés, per exemple perquè ja has recuperat la connexió, trobaràs a la pantalla un botó com aquest. Si l'apretes, el dron quedarà estàtic i podràs guiar-lo, com sempre, amb el radiocontrol. La segona opció que pots configurar en cas de desconnexió és el mode estacionari. En aquest cas, el que fa el dron quan perd la senyal és quedar-se volant, estàtic, esperant per recuperar la connexió. Aquest mode és ideal quan saps que l'RPO no és una opció segura. Per exemple, jo el faig servir molt quan estic volant en interiors i per tant no m'interessa que en cas de desconnexió el dron comenci a pujar, ja que acabaria xocant amb el sòtil de l'edifici, o també el faig servir quan, per exemple, no estic segur si el detector d'obstacles serà capaç de veure i esquivar els obstacles que pugui trobar-se, com per exemple sol ser habitual en casos en què hi ha poca il·luminació. També pot ser útil en altres casos on el dron no tingui una sortida vertical cap a dalt, com per exemple pugui ser quan estàs volant a dins un bosc. Per tant, si el dron es desconnecta i es queda volant en mode estacionari, el que et permet és moure't i acostar-te al dron fins que acabi reconnectant-se i puguis manejar-lo amb el radiocontrol, o inclús si es queda volant a una altura no molt alta, podries acabar fent un aterratge d'emergència amb la mà, com et vaig explicar en aquest vídeo. També he fet servir aquesta opció quan he volat des d'un vaixell, ja que algunes vegades no m'ha permès configurar el punt d'origen al radiocontrol, com t'he explicat abans. Com que la meva posició anava canviant, en cas de desconnexió el dron hagués quedat volant en estacionari, així que hagués pogut tornar enrere per recuperar la senyal i fer-lo aterrar on jo volgués. Això, evidentment, és viable si tens control del vaixell i pots tornar enrere, si no, no seria una opció gens recomanable. Dit això, has de tenir en compte que el mode estacionari té un petit risc, i és que si la bateria baixa massa abans que el dron aconsegueixi reconnectar-se al radiocontrol, el dron acabarà aterrant automàticament al lloc on està. Per tant, assegura't de configurar aquesta opció en els casos en què saps que tindràs temps d'acostar-te al dron per reconnectar-lo i fer un aterratge de manera segura. La tercera i última opció és configurar el teu dron perquè en cas de desconnexió aterri automàticament al lloc on es troba. Realment crec que en qualsevol circumstància és una opció poc recomanada i, de fet, jo no l'he fet servir mai, ja que com que no pots preveure on es produirà aquesta desconnexió, no pots preveure tampoc on aterrarà el teu dron. I en molts casos, d'aterrar aquí a aterrar 5 metres més cap allà pot acabar marcant la diferència entre recuperar o no el teu dron. Podria ser útil, hipotèticament, en casos en què estiguis volant en un interior molt controlat i on sàpigues que, si el dron té una desconnexió, podria acabar aterrant en qualsevol d'aquests llocs perquè tens una superfície totalment plana. Perquè, per exemple, en el meu cas, que sovint estic volant en interiors, però són zones d'obra, són edificis en construcció, no puc assegurar que el dron podrà aterrar en una superfície adequada, de que no li passarà una màquina per sobre o de que algú el trepitjarà sense voler. Per tant, en aquestes circumstàncies optaria sempre pel mode estacionari, ja que et permet més marge de maniobra, em permetria acostar-me i intentar reconnectar-lo abans que el dron faci un aterratge de manera automàtica al lloc on es troba. Abans d'acabar aquest vídeo, m'agradaria proposar-te una pràctica molt senzilla simulant una desconnexió del teu dron. D'aquesta manera, quan et passi en una situació real, podràs estar tranquil perquè ja ho hauràs viscut i ja sabràs com reaccionarà el teu dron. Abans, però, recorda determinar bé el punt d'origen i configurar l'alçada de retorn. No et confiïs amb això i donis per fet que ho tens ben configurat, sinó que dedica-li un minut abans de cada vol. I creu-me que a mi m'ha salvat de més d'un disgust. Una vegada ja ho has configurat, enlaires el dron verticalment, assegures que s'ha guardat bé el punt d'origen i allunyes una miqueta el dron. En aquest moment, apagues el radiocontrol i observa com reacciona el teu dron segons el mode que has seleccionat. I com veus, ha tornat de manera automàtica fins aquí. Ja s'ha seguit sense tocar radiocontrol, pantalla en negre, i de manera automàtica acabarà aterrant al mateix lloc on ha sortit. Amb una precisió bastant impressionant. Enlairam.
Take off. Home point updated. I una vegada està així, apaga el radiocontrol i a diferència dels altres modes, en aquest cas el dron es quedarà aquí sense fer absolutament res. Com veus, està apagat el radiocontrol i ara quan torni a engegar el radiocontrol, de manera automàtica s'acabarà connectant i podré tornar a manejar el dron amb normalitat. Ara ja s'ha tornat a connectar i puc manejar el dron com sempre i puc seguir volant, el puc aterrar o fer el que vulgui. Configuració. Aterratge, mode aterratge. Take off. Home point Aquí. updated. Aquí no l'allunyaré per evitar que aterri a qualsevol lloc, però l'apagaré des d'aquí mateix. I com veus, de manera automàtica, quan s'ha desconnectat, aterra automàticament. Ara ja saps com evitar entrar en pànic si el teu dron té una desconnexió. I si vols saber quines altres coses incloc a la checklist abans de cada vol, trobaràs un vídeo per aquí. I si no vols perdre't els propers vídeos, subscriu-te aquí. Adéu!